En el marc del projecte europeu Value Care, en el qual participa les naus, s'ha organitzat la segona edició de l'esdeveniment Fira de la Gent Gran, sota el lema Grans per a una València més compartida, saludable i neutra. Les naus ha participat amb la finalitat de fomentar l'envelliment saludable i lluitar contra la soledat no desitjada en les persones majors a través de diferents metodologies i tecnologies innovadores. Donat l'èxit de la primera edició, des de les s'ha organitzat esta segona edició, una trobada per a mostrar a les persones majors totes les iniciatives que des de l'àmbit municipal s'estan desenvolupant i per a que així puguen impactar positivament en la seva qualitat de vida. És la segona edició que fem, la primera va tindre també molt d'èxit i l'objectiu és com fer un, apropar el que es fa en les, na, en les naves en, en l'àmbit de l'envelliment actiu i saludable a la gent major de la ciutat, sobretot aquella que participa en els nostres projectes pilots, que és molta, però també és una manera de, de fer un homenatge, un xicotet homenatge, a esta, aquesta gent que es preocupa per, amb aquesta edat, per doncs, mantenir molt actiu i es preocupa pel per, per que fa, que menja, per mantenir se actiu també en la part cognitiva i, i en fomentar les relacions socials, que és fonamental, fonamental per a mantenir també per al tema de la salut mental. Aquesta acció es troba enmarcada en l'estratègia d'innovació Missions València 2030 per a aconseguir una ciutat més saludable i compartida. Es vol aportar un espai on les persones majors puguen conèixer com poden contribuir a la missió de València Ciutat Neutra per a fer-los sentir partíceps i protagonistes d'este gran repte que requereix de la implicació de totes les persones i la veritat és que si sí, és la segona edició ens fa moltíssima il·lusió no? perquè és cert que normalment la, la gent més major no sol participar d'aquestes activitats d'innovació i per això fer una fira dedicada per a ells a nosaltres ens emociona i ens il·lusiona molt. El primer que van a tenir són uns estants d'informació on, on estem ara mateix no? per a que tots els projectes que estem fent en la ciutat d'innovació. De, de Després faran diferents tallers no? per, a, per a conèixer, com dit, tota la innovació que fem en la ciutat perquè per a nosaltres és molt important no? que la ciutat ciutadania participe. No? Sabeu que estem en una missió climàtica, que volem ser climàticament neutres per a 2030 i evidentment hi ha una part de la població molt gran que, que ha de col·laborar, i ha de, ha de participar i ha d'estar informada. Totes les persones assistents podran conèixer a través dels diferents expositors les start-ups del Col·lab de les Naus, Superabuelos, Cognity, Access City i Easy Benestar.